Com esteu els pròxims dies? Guanyarà importància una borrasca que s'està gestant al Mediterrani, que aquest dijous ja deixarà precipitacions molt abundants en sectors del País Valencià i que de cara a divendres s'acostarà també a Catalunya. Sobretot ha d'afectar sectors de les Terres de l'Ebre i comarques de Girona, on la cota de neu serà molt baixa en un primer moment, al voltant dels 400, 500, 600 metres. Després aniria pujant fins als 1.000, però bona part del cap de setmana rondarà entre aquests 500 i 1.000 metres, no pujarà gaire més. De fet, de cara al cap de setmana hem d'esperar que aquestes precipitacions puguin continuar, sobretot a les comarques de Girona i a les Balears, però també de cara a diumenge alguns models ens pinten un panorama de precipitacions més extenses. Hem d'anar-ho concretant, en tot cas, de cara als dies vinents. Serà una borrasca que anirà acompanyada de força vent, sobretot a prop de mar, especialment de cara a dissabte i diumenge. I destaquem que les temperatures aniran pujant els dies vinents, al matí i a primera hora de forma bastant clara, al migdia, en canvi, l'ambient seguirà més hivernal. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.